Sens dubte que la notícia de les properes jornades és que les temperatures ens recordaran més a Sant Joan que a finals del mes d'abril. Hola, què tal? Més calor en vista els propers dies. Demà mateix començarà a pujar d'una forma més general la temperatura, i això que avui ja hem tingut alguns valors que han tornat a passar dels 25 graus, sobretot cap a les Terres de l'Ebre i a les comarques de Lleida. També algun ruixadet aquesta tarda s'ha reproduït a les comarques de Girona, bàsicament locals, i de fet aquests ruixadets, sempre de curta durada i de no gaire entitat, es tornaran a repetir el dimarts, però amb un aspecte de primavera. Mireu aquesta imatge molt maca, aquest contrast de colors que ens envia en Pep des de Castellfollit de Riubregós, ja a la capçalera del riu Llobregós, aquests camps de colza, també aquests camps de cereals, molt verds, però no acaben de tirar perquè d'aigua ens en falta, i aquestes pinzellades de núvols prims. De fet, una imatge com aquesta és la que es veurà a molts indrets de Catalunya en vista demà, amb el terreny, això sí, una mica més rostit, no tan verd. I és que de pluja n'esperem més aviat poca. Al sud del país no n'esperem directament, fins i tot un bon sol a les Terres de Lleida, també a les Terres de l'Ebre, i encara amb aquest vent, com està bufant a hores d'ara, sobretot cap a la Catalunya central i al sud de la demarcació de Lleida. Demà a la tarda és quan els núvols tornaran a aparèixer més embranzida cap a l'Alt Pirineu amb algun ruixat, i ja entrada la tarda algun xàfec arribarà a caure a la resta de comarques de Girona, sobretot quan més cap a l'interior. Al matí, independentment, hi haurà núvols una mica més gruixuts a la costa de Barcelona. Destacar que demà farà més calor. Demà ja estarem fregant els 30 graus. Mireu, a Móra d'Ebre, a Lleida 29 graus, i a moltes altres viles ja demà de 22 a 26 graus. Per tant, demà picarà més el sol i farà més calor que avui. I l'avanç de previsió, que ens porta a aquesta remuntada encara més clara de la temperatura. El dimecres 26 de juliol, volíem dir 26 d'abril, o el dijous dia 27. Aquestes temperatures passen dels 30 graus a l'interior del país. I algun ruixat encara durant la tarda a l'extrem nord del país el dimecres. Però poca pluja, com podeu comprovar, només aquestes esquitxades durant la tarda del dimecres i fins i tot dijous, més sol que no pas una altra cosa, i per tant moltes hores de calor. N'haurem d'estar preparats.